Molt bon dia a tothom. En primer lloc, saludar el molt honorable president, l'honorable conseller, il·lustríssim alcalde, la directora general de l'adjunta de la Fundació Bancària La Caixa, la directora gerent del Consorci de Museus de Sitges, els regidors, regidores de l'Ajuntament, els diputats de la Diputació de Barcelona i els ciutadans i ciutadanes que avui ens acompanyen, així com a tots aquells col·laboradors del Consorci de Museus. Avui, en la doble condició de presidenta de la Diputació i presidenta també del Consorci, haig de felicitar la ciutat de Sitges i haig de felicitar també l'equip de persones que estan treballant i tirant endavant aquest patrimoni cultural. I ho vull fer perquè precisament aquest espai museístic és importantíssim, capdalt, no només per la ciutat de Sitges, sinó també per tot Catalunya. I precisament vull agrair que el govern hagi pensat en que l'exposició central de l'any Ramon Casas es celebri aquí, en aquesta ciutat, en aquests museus, en aquest conjunt que converteix, sense cap mena de dubte, aquest espai d'avui en l'espai central de l'aportació a la cultura, a l'obra pictòrica, l'aportació a la modernitat que ens permet i ens diu, ens dona avui Ramon Casas. Encara no fa dos anys vàrem celebrar, com recordaran, la reobertura d'aquest conjunt tan emblemàtic. Pensin que aquí hem estat fent obres i crec que els sitgetans i sitgetanes ho sabran molt bé. Després d'una llarga i costosa rehabilitació, que era imprescindible i inajornable, s'ha permès garantir una nova vida a aquests escenaris assenyalats avui amb l'esplendor del modernisme. Maricel, el Cau Ferrat i Can Rocamora són ara més accessibles, estan més oberts a la ciutadania i permeten mostrar-hi com cal una exposició del nivell internacional com té aquesta. Sitges, per tant, alcalde, té tot el suport de la Diputació de Barcelona per continuar treballant en la cultura, en fer que la nostra societat visqui la cultura com un dret, com un fet inherent al progrés de la nostra comunitat, com aquella oportunitat que tenim tots i totes per conèixer el nostre passat, però sense cap mena de dubte, per avançar cap al futur. Avui, de nou, la Diputació de Barcelona fa una nova aposta de col·laboració amb l'Ajuntament i és precisament la cessió de l'edifici Miramar a l'Ajuntament de Sitges. És de tota lògica que sigui l'Ajuntament qui en tingui la titularitat. També, com saben, estem treballant amb l'Ajuntament la rehabilitació i la reconversió de Can Fals per possibilitar un nou equipament cultural. I hem acordat, a més, en el proper pressupost, una ajuda important per reformar el Palau Maricel durant aquest mandat, que també considerem imprescindible. Això fa que Sitges esdevingui la capital cultural en aquest moment de l'àrea, de la demarcació, del territori de Barcelona. Pensin que des de la Diputació nosaltres mirem d'atendre les necessitats de 311 municipis. Cada municipi té necessitats diferents, però n'hi ha pocs que compten amb un patrimoni cultural com el que té Sitges. Aquesta és, doncs, una oportunitat no només pels vilatans de Sitges, sinó sobretot per als catalans i catalanes. Apostem per revitalitzar culturalment Sitges perquè això ens posiciona al món. I com molt bé deia la directora gerent del Consorci, anem del local al global. I del local al global és com hem de treballar, amb aquesta mirada que treballant des de Sitges nosaltres ens obrim al món. No hi tenim cap mena de dubte. Per acabar, els felicito per la mirada que els comissaris han donat a l'obra pictòrica de Ramon Casas, perquè la situa en companyia de grans artistes internacionals que el van influir, que va tenir l'ocasió de conèixer i que, a més, ens dona l'oportunitat d'entrar en l'interior precisament de quines eren les reflexions de l'època i del moment.
aquella visió crítica, aquella visió específica, aquella visió d'un món que potser no era el quotidià, en algunes ocasions sí, però també des del món íntim es pot tenir una visió del que era el que anhelava el modernisme de l'època. Felicitacions, doncs, agraïment al Govern de Catalunya, és una aposta molt encertada. Felicitacions a l'Ajuntament per possibilitar l'acollida. Un agraïment a la Caixa, sense la seva col·laboració no podríem trobar, no podíem tirar aquests projectes endavant i sobretot també a tots aquells col·leccionistes que han volgut col·laborar en aquesta exposició. Els estem molt agraïts perquè avui fem, sense cap mena de dubte, un acte que ens situa més enllà de la localitat de Sitges. Fem un acte, celebrem un acte que ens situa al món i ens situa al món perquè tenim la col·laboració de diferents institucions, com molt bé es deia i deien els que m'han precedit, diferents institucions que volem precisament que aquest país tiri endavant, que aquest país albiri un futur que passi, sense cap mena de dubte, per un futur d'una cultura elevada, d'una gran cultura. La tenim, ho podem fer i entre tots plegats serà possible. Gràcies. I concretament aquests músics són d'alguna manera una merda
réplica o una inspiració per a fer els versos dels músics que vols que tu veus que tu te veus. Evidentment, amb un joc de llums i de miralls, que és que pels llums transparents d'aquí pel port de l'altre, en aquest local ple de color. Si el comparem amb la visió de Picasso de 1900, trobarem un ambient completament diferent, perquè al cap de 12 anys de pintar aquesta escenografia, aquest àmbit, els llumteris del Molent reconverteixen el local amb un local molt més amb el Molent Rus, amb llibertines, mirals, màscares de vida i ensenyades de la mà. És una de les últimes pintures pictòriques de l'autèntic que s'ha pintat per aquest moment. Com a anècdota, que no l'expliquen gaire, però s'ha d'explicar més. Aquest quadre ens toca el Ferrat el 1897, quan hi ha passat l'època de París, quan s'acaba de demorar els quadregats, quan s'ha citat l'estat de l'Àlia, i aleshores entra, perquè de tant en tant, els seus senyors i seus senyors i tenia diners, però com que depenia molt de la feina, no s'ha de diners. I tenia un cert de quantitat de vida. El quadre havia anat a l'exposició de Belles Arts a Madrid, on havia triomfat, on havia tornat a l'exposició d'allà, i quan va tornar, no li va discompte. En lloc dels diners, va anar molt poc. I tenim una data d'un setmanari local que justament de la notícia, que el moment de la galet ja no tornarà lloc de ser molt bé. De manera que és un bescanvi, és un dels tan regals que el Rossignol encara no li pot ser. I des de llavors, és un dels quadres que s'ha tornat a l'exposició fora, però ara, durant una temporada, passada aquesta la resta de la